Hola, el meu nom és Imma Bellatriu Garcia, soc llicenciada en Psicologia, tinc un postgrau en Psicooncologia i estic especialitzada en temes de dol. Soc directora tècnica a la Fundació Astres, del centre ocupacional que hi ha a Santa Coloma de Farners i d'una llar residència també de Santa Coloma de Farners. Doncs mira, aquest agost farà 16 anys que vaig començar a treballar a plataforma educativa i la veritat és que estic encantada de la meva trajectòria durant tots aquests anys. Doncs actualment estic a Santa Coloma de Farners, el meu projecte en el qual estic ara liderant soc directora tècnica d'un centre ocupacional i d'una llar residència. El centre ocupacional del qual soc directora tècnica és un servei diürn pensat per persones amb discapacitat intel·lectual en etapa adulta que no tenen prou capacitat productiva per estar en una empresa ordinària o per tenir una feina ordinària, i llavors el que nosaltres fem és, la programació que es fa en un centre ocupacional és que una part de la jornada es fan activitats d'ocupació terapèutica, que serien com més amb un caire laboral, però no productiu, i activitats d'ajustament personal. Aquestes activitats d'ajustament personal són activitats que ajuden a que la persona se senti més bé amb ella mateixa i amb el seu entorn, i poden ser molt variades, doncs des d'activitats de mindfulness, activitats per treballar les habilitats socials, estimulació cognitiva, teràpia assistida amb animals, un munt d'activitats que facin que la persona tingui més benestar i més qualitat de vida amb ella mateixa i amb el seu entorn. I a la llar és casa. Jo diria, una llar residència és una llar on hi ha persones que per diferents motius no poden viure a casa seva o no volen viure a casa seva, i aquí la llar és casa seva. És veritat que és una llar peculiar, és una llar de 12 places, potser en un futur espero que les llars siguin de menys persones, però en aquests moments nosaltres tenim una de 12 places i està portada per personal d'atenció directa, auxiliars tècnics educatius, que són els que porten la llar. El que es fa és el que faries tu, el que faria qualsevol a casa seva, doncs les activitats domèstiques, les activitats que tu vulguis fer amb el teu temps d'oci. Si una cosa jo crec que destaca tots els serveis d'Astres és perquè treballem molt amb la persona, escoltant a la persona què és el que vol, què és el que el desitja i què és el que necessita. I nosaltres fem aquest acompanyament com a professionals, donant suport i ajudant a que la persona assoleixi els seus objectius, no els nostres, no? Llavors, la nostra feina és molt escoltar, acompanyar, oferir oportunitats, vull dir que oferim oportunitats d'activitats que si un no coneix, doncs nosaltres els hi mostrem, però sempre amb el total i màxim respecte cap a la persona i cap als seus desitjos. I això és quelcom que hem treballat des de que jo vaig començar aquí. Ho hem treballat molt en aquest sentit, fins al punt actual en què amb el que estem o s'ha dissenyat una metodologia de suport a la presa de decisions. Una de les coses que també penso que treballem molt aquí a Santa Coloma és el treball amb la comunitat. I això què vol dir? Doncs això vol dir reivindicar que les persones amb discapacitat intel·lectual també són ciutadans de ple dret. Això què significa? Doncs que han de poder participar de tots els serveis, de totes les activitats
que ofereixi la comunitat. És una feina de picar pedra, de picar molta pedra i d'estar molt present. Què és el que fem nosaltres? Estar molt present amb totes les coses que es fan a la comunitat. Fent des de voluntariat, vull dir, nosaltres ens oferim com a voluntaris per activitats que es puguin fer, doncs com curses, doncs, som els que donem les bosses o els entrepans com a voluntaris, participant doncs, també de la cavalcada de Reis, participant de fires d'artesania, també tenim productes que fem en el centre ocupacional d'elaboració pròpia. Fem també una ratafia, que us convido que la vingueu a provar perquè la veritat és que està molt bona. El que ens agrada és fer poble i que les persones que viuen a Santa Coloma reconeguin a les persones que estan en els nostres serveis, els reconeguin pel carrer, els saludin, els diguin bon dia, bona tarda i puguin establir una relació com amb qualsevol altra persona del poble. Quin seria el futur ideal? Doncs que les persones visquin on vulguin, visquin amb qui vulguin, facin el que vulguin amb els suports necessaris. Llavors, tècnics, desapareix edificis, desapareixen infraestructures que aglutinin a molta gent i la gent dispersa en els seus entorns naturals i els professionals doncs, anant en els serveis on ells, en els llocs on ells necessitin o vulguin estar. Aquest és el futur que jo m'imagino. A mi m'apassiona veure això. Des de que jo vaig començar amb 24 anys fins ara, l'evolució de com treballem amb les persones amb discapacitat intel·lectual ha sigut espectacular, espectacular.